hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Les festes de la Cinta de Tortosa se celebraran des del dijous 2 fins al dilluns 6 i estrenaran els nous espais de la plaça de l'Ajuntament i la de la Catedral. Les restriccions imposades per la Generalitat no permeten que es realitzin molts dels actes tradicionals, com per exemple el circuit de penyes. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, aposta per adaptar les activitats per gaudir d'unes festes pràcticament normals. I com a actes tradicionals tornarem a tindre panoli, però el tindrem com vam fer l'any passat, amb diferents llocs de recollida de la ciutat. Tindrem el Banc Cavalcada, que us he dit, el dissabte dia 4 a la plaça de l'Ajuntament. Hi haurà també, amb el marc del Banc Cavalcada, la presentació dels dos gegantons que hem fet a la ciutat i que incorporem al seguici de la festa. Per tant, allà presentarem els dos gegantons. I després l'ofrena, que també la farem com l'any passat, amb diferents punts de recollida, també comptant amb les associacions de veïns de la ciutat, a les quals també els vull agrair una vegada més la seva col·laboració. Hem volgut també que el foc, que sabeu que no es pot fer córrer foc com a tal, i tingués un paper també dintre de la mar de la cinta, i per tant el que hem volgut també és que el dissabte dia 4 a la plaça Sant Joan hi haurà una exhibició d'enceses, que no és un córrer foc com a tal, però que sí que almenys tindrem una part de foc i podrem també viure amb les diferents colles. Els concerts més destacats d'aquestes festes són el de Sopa de Cabra, en benefici del projecte Emma, el de Blaumut i, com és tradicional, el de Quico el Celio, el Noi i el Mut de Ferreries. També hi ha actuacions per al públic infantil, com el Pot Petit, Clap i Damaris Gelabert. A partir del dilluns ja es podran comprar les entrades. La proclamació de la reina infantil i de les pubilles, així com el pregó, tindran lloc el dia 28 d'agost. Hi ha un sector especialment afectat i que ha estat directament implicat amb la pandèmia, que és el sector de la infermeria, i per això hem volgut fer-li, encomanar-li el pregó de la Cinta 2021 a Estrella Martínez. És la cap d'infermeria del Verge de la Cinta i també degana del Consell de Col·legis d'Infermeres i Infermers de Catalunya. El cartell de la Cinta 2021 representa l'ordre que ha imposat la pandèmia, reflectit en les faldilles de les pubilles i la distància que les separa. L'artista encarregada del disseny, Marta Viladric, resumeix la seva obra en color i ordre. Tot i que seguim sense estar en un moment òptim, la conceptualització del cartell, per una banda, em porta al color, per les ganes que tenim, aquestes ganes contingudes que tenim tots d'explotar, de sortir, de xalar i aquesta cosa continguda en lo color. Però les circumstàncies del moment me segueixen requerint que tinguéssim i que siguéssim mantenint un cert ordre. Aquest ordre implica, per exemple, que qualsevol tipus de vent, o sigui, una de les coses que em va vindre al cap i que em va inspirar va ser qualsevol tipus de vent que vas ara, si vas a una xerrada o un d'això, és com a molt curiós la col·locació de les cadires tan mil·limètric, tot, tan quadriculat, tan...